Hola, avui vinc a compartir amb tu un devocional una mica diferent. Aprofitant que ara farem un mes d'aquest canal, Déu m'ha posat al cor compartir un text que vaig fer el dia que vam començar a fer els cultes en català a la nostra estimada església. Aquella setmana la meva estimada pastora em va enviar un WhatsApp i em va dir que si volia compartir alguna cosa. I el llegiré literalment allò que vaig compartir. Espero que t'agradi i que beneixi la teva vida. Té per títol Qui és Déu per mi? Quan se'm va demanar si volia compartir un pensament en aquest dia tan especial, vaig dir que sí, sense pensar-m'ho. I no ho vaig fer perquè jo em veiés capaç, sinó perquè sé que va ser Déu mateix qui em va posar en el cor respondre d'aquesta manera. Ell sap la gran responsabilitat que és estar aquí, davant vostre, compartint un pensament, una reflexió o una paraula de la Bíblia. Aquest moment, aquest espai, impressiona i molt. Llavors, per què sóc aquí? Perquè estic convençut que no va ser una persona qui m'ho va demanar, sinó Déu a través d'aquesta estimada persona. I això ho canvia tot. Perquè Déu, a la seva paraula, la Bíblia, ens mostra una vegada i una altra que utilitza tota la seva creació per fer realitat la seva voluntat. Per això, quan vaig pensar de què parlar, ho vaig tenir claríssim. Qui és Déu per mi? Perquè m'encantaria que tu que ets aquí per primera vegada, que has vingut a escoltar, realment sentis que les paraules que compartiré no vinguin només de mi, sinó que siguin usades per aquest Déu que, com a creador de tot, ha fet servir aquest moment per a tu. Perquè avui t'ha cridat a conèixer-lo. La Bíblia comença així. Al principi, Déu va crear el cel i la terra. És el començament del llibre més increïble que existeix. I sí, tots coneixem més o menys la història de la creació, però ens hem aturat mai a fer-nos preguntes sobre aquest moment tan gran? Jo sí. I una d'aquestes preguntes em va portar a descobrir un dels atributs més grans de Déu, l'amor. Pensa-hi, qui de nosaltres crearia alguna cosa sabent que tot i així no sortiria com havia estat dissenyat? Només algú que des del principi ja sabia que el final seria perfecte. Només Déu. Jo veig Déu a tot arreu. El veig en l'amistat, en l'esperança, en el somriure d'un nadó, en la felicitat d'una parella que comença una nova etapa, en un pare que camina amb els seus fills, en un animal que cuida les seves cries, en el camp, a la muntanya, al mar. Però també el veig en el dolor, en la tristesa, en l'ansietat, en la depressió, en les dificultats del dia a dia, en la manca de feina, de recursos, d'estabilitat. Perquè Déu no ens va crear per viure així. Ell ens va crear perquè, fins i tot enmig de les tempestes, el miréssim a ell, sabent que ens estima profundament i que desitja una relació íntima amb nosaltres. Una relació de confiança, on sigui, però que ell ens guiï, qui ens mostri cap a on anar. Déu és aquell que obre el mar perquè hi puguis passar. És aquell que va crear un univers sencer perquè el puguis gaudir. Va permetre que nasquessis perquè visquis una vida plena, en comunió amb ell. I sí, ha preparat aquest dia, aquest instant, perquè el coneguis, perquè l'escoltis i perquè decideixis. Déu va enviar el seu fill Jesús per restaurar el que s'havia trencat. Jesús, sant en essència i caràcter, va portar una creu que no li tocava. La va suportar per tu i per mi, perquè ens estima. Déu es posa trist quan veu com hem deixat de mirar-lo. Quan ens creiem al centre de l'univers. Quan ens tanquem, quan pensem només en nosaltres. Nosaltres, que som tan fràgils, tan limitats. No vam ser creats així. Des de la primera mentida al jardí de l'Edén, aquell engany tan dolç com una poma, el món va començar a canviar. I nosaltres amb ell. Mai res tan dolç havia estat.
tan amarg. Però, per Déu, tu sí que ets el centre del seu amor. Tot el que ha fet en la teva vida ha estat per arribar a aquest moment concret, ara, i tu ho saps. Hi ha alguna cosa dins teu que no acaba de rotllar, que pesa, que abans brillava i ara es veu més apagat, perquè saps que alguna cosa no va bé. Vols saber la bona notícia? Déu no et veu com un error, no et veu com un cas perdut, no ets invisible per ell, per Déu ets valuós, ets valuosa, t'està esperant que li diguis sí. Déu no és una energia difusa, no és una figura enfadada tirant llamps. Déu no és l'univers, Déu és el principi i el final. I enmig d'aquest principi, d'aquest final, vol que hi siguis tu, perquè t'estima. Quan em van oferir compartir aquest pensament, vaig saber que parlaria de Déu. Per què? Perquè no hi ha ningú com ell. Quan em van parlar de Jesús, la meva vida estava al fons del pou. I allà, enmig del no-res, el vaig trobar. I vaig trobar el descans que tant buscava. Així que ara et pregunto, qui vols que sigui Déu per tu? Si t'ha agradat aquest devocional, et demanem que li donis un m'agrada, que comparteixis amb totes les persones que coneguis i que et subscriguis al canal per tal de poder arribar a molts altres que estan perduts. Que tinguis un dia molt beneït.